A continuació té la paraula la senyora Marta Moreta del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta, consellera, diputats i diputades. La disposició addicional quarta de la Llei 11/2014 del 10 d'octubre per garantir els drets de les lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia diu el següent. El Govern, en un termini de 8 mesos, a comptar de la data de publicació d'aquesta llei, ha de trametre al Parlament un projecte de llei per la no discriminació. No m'estranya, doncs, que el que avui iniciem es faci com a tràmit d'urgència, perquè, entre altres temes, el Govern va tard. Ho explicava en el ple anterior, en què feia referència a l'incompliment del desplegament reglamentari de la Llei d'Efectiva de Dones i Homes. Aleshores, parlava de 18 mesos tard. I avui ens trobem amb un projecte de llei d'igualtat de tracte i no discriminació que va, ni més ni menys, 2 anys i 3 mesos tard. El Govern tenia 8 mesos per trametre al Parlament aquest projecte de llei, però és evident que els 8 mesos se'ls han fet curts, molt curts, perquè hem hagut d'esperar 19 mesos més perquè s'iniciï el tràmit en aquest Parlament. Però vaja, com diu la dita catalana, val més tard que mai. L'objectiu d'aquest projecte de llei és fer efectiu el dret a la igualtat de tracte i la no discriminació per raó de sexe, nacionalitat, origen, sexe, religió, convicció, opinió, edat, discapacitat, orientació o identitat sexual, malaltia física o mental o qualsevol altra condició o circumstància personal o social. En definitiva, promoure l'erradicació de tota discriminació per raó d'alguna de les causes citades. Què busquem amb aquest projecte de llei? Doncs les garanties bàsiques que ens permetin assolir una protecció real i efectiva dels ciutadans i ciutadanes per gaudir dels drets humans i les llibertats fonamentals sense discriminació, garantint la convivència i la cohesió social mitjançant el reconeixement de la dignitat de la persona. Què estableix el marc normatiu de l'avantprojecte de llei? Doncs concretament en el seu article 4 de l'Estatut d'Autonomia estableix els poders públics de promoure el ple exercici de les llibertats i els drets que reconeix l'Estatut, la Constitució, la Unió Europea, la Declaració Universal dels Drets Humans i el Conveni Europeu per la Protecció dels Drets Humans. Miri, consellera, voldria preguntar-li on és el decret sancionador o el protocol de deure d'intervenció per la protecció del col·lectiu LGTBI. L'incompliment reiterat d'aquest govern s'ha convertit en una norma, però no ho podem normalitzar. Malauradament, en aquest Parlament, els grans titulars anunciats a bombo i plateret són el pa de cada dia. Treballem per un únic objectiu i la resta queden en l'oblit. Els posaré alguns exemples. L'abril del 2014, anem bastant enllà, es feien unes declaracions dels mitjans de comunicació que deien: el Govern impulsa una llei que equipararà Catalunya amb els estats més avançats en la lluita contra la discriminació. 5 mesos més tard, al setembre del 2015, un altre gran titular: el Govern aprova el projecte de llei per la igualtat de tracte. Parlem del 2014 i 2015, estem al 17. Això sí, titulars, perquè els diputats i diputades dels diversos grups parlamentaris que en aquell moment formaven part del Parlament no en van veure ni una sola línia d'aquell avantprojecte, ni una. Miri, parlem d'igualtat de tracte i no discriminació i posarem alguns exemples del que el Govern està aplicant en els seus diversos departaments. En temes laborals, d'això diria que parla aquesta llei. Dels 13 departaments de la Generalitat de Catalunya, només un té el 50% de dones ocupant alts càrrecs, el de Governació. Llàstima que no hi hagi la consellera perquè la felicitaria. Però fixem-nos en altres
amb altres departaments. Per exemple, el de Presidència, que té dins les seves funcions polítiques, dintre de les seves funcions, les polítiques de dones. Doncs miri, aquest departament només té el 24% de dones ocupant alts càrrecs. I el cas més flagrant, el top 10 l'ostenta el de Territori i Sostenibilitat. Un 11% d'alts càrrecs dones. Aquest és un bon exemple del que no és igualtat de tracte i discriminació. No sé si ho veu així. Les dones només ocupen un 30% dels llocs directius de l'administració pública catalana, tot i que hi ha 70.000 dones més que homes treballant en el sector públic. Però les dones no estan representades en els llocs de més poder. Estaran d'acord amb mi que això és una discriminació. En el sector privat les dones cobren el 18% menys que els homes en feines iguals. El predomini de la precarització laboral i de la discriminació salarial de les dones és evidentíssima. I les universitats? El conseller Baiget deia no fa massa temps que les universitats catalanes les dones ja representen prop del 50% de les noves incorporacions i afegia també que augmenta en percentatge de dones els mèrits de recerca en un 10%. El que no esmentava el conseller Baiget és que de les 12 universitats de Catalunya només una compta amb una rectora i la resta, és a dir, les 11 universitats restants, tots són rectors, homes, esclar. Molts actes discriminatoris venen sovint associats a delictes d'odi, a delictes d'incitació a l'odi o a la violència, formes d'intolerància com el racisme, la xenofòbia, l'antisemitisme, la islamofòbia, el sexisme, l'homofòbia, la transfòbia, un llarg etcètera. Aquests actes es manifesten mitjançant conductes que reflecteixen l'estigmatització, l'exclusió, el discurs d'odi, la discriminació, l'hostilitat i la violència. Parlem de tot això i també parlem de les escoles. Les nostres escoles creixen amb denúncies de bullying escolar que pateixen els nens i joves per la seva orientació sexual i segueixen augmentant a Catalunya. Actualment ja ocupen el tercer lloc en denúncies davant de l'Observatori contra l'Homofòbia. No podem baixar la guàrdia. I pel que fa a les accions particulars en el discurs d'odi, és molt visible en milers de webs i en xarxes socials, en camps de futbol, etc. I el món de l'esport. El mes de novembre vaig tenir l'oportunitat de parlar amb Jesús Tomillero. Segur que molts no hi cauen amb el seu nom, però sí que recordaran què li va passar. El Jesús era un àrbit de futbol, va patir assetjament, insults i amenaces de mort, i tot per declarar-se homosexual. No va ser aquí a Catalunya, però no s'imaginin que aquí no passa, sí que passa. El Partit dels Socialistes de Catalunya no posarem cap impediment en la tramitació d'aquesta llei, però sí que en farem diverses aportacions i constatacions. Com constatar que en les definicions sobre les discriminacions ens manca una de molt important, la que anomenem discriminacions de segon ordre, que són aquelles que no només es discrimina a la víctima, sinó també aquell que li dona suport. La disposició final primera del projecte de llei estableix que el govern podrà dictar les normes reglamentàries necessàries per al desplegament i executar la llei. No podem esperar anys que s'aprovi aquest reglament com fins ara ha passat amb d'altres lleis. La llei preveu la creació d'un òrgan per garantir i millorar i promoure el dret de les persones a no ser objecte de discriminació. Aquest òrgan pot assumir les polítiques d'atenció, informació, assessorament i avaluació i la potestat sancionadora que estableix la llei 11/2014. Per tot això, ens podran trobar al seu costat per tirar endavant aquest projecte, no de forma gratuïta, sinó amb la col·laboració i treball i persistència per millorar la vida de tots aquells ciutadans i ciutadanes que pateixen o han patit actes discriminatoris. Però també per prendre les mesures efectives, els plans d'acció contra discriminacions i concretar un projecte de llei que a dia d'avui és molt genèric. I per acabar, com diu el meu amic Rafael Bruguera, senyories, que tinguin una bona tarda. Moltes gràcies, senyora Moreta.